Aquesta vegada en aquest dineret de Bòrtol organitzat per en Biel som la conductora d'un personatge que jo he triat. Aquests personatges que jo he triat me demanareu per què. Ha estat difícil de triar-los perquè són molts els que han participat en aquests dinerets i era un poc difícil de triar. Però jo he triat 3 dones. A lo millor per acostar-me més en el meu món, i aquestes dones d'alguna manera treballen a lo millor de la manera que jo faig feina i a lo millor els puc entendre més i estic més a prop d'elles. He triat en Carme Hermoso, en Coloma Canyelles i en Anna Llobet. Elles són una ciurellera, l'altra fa ocarines i una actriu. Com ja vos podeu imaginar, aquestes dones són creadores, creatives, se mouen creant formes, treballant en la veu, creant uns sons que mos agrada sentir-los. I jo crec que és això el que ha fet que jo triés en aquestes 3 dones. Crec que reunir-nos serà bo. Crec. La que conec més és la Carme, que mos han trobat a més exposicions, hem parlat més, a les fires. Na Coloma, la ciurellera, mos hem vist menys, però mos hem vist. I a més he seguit el que ell està fent i ja vos podeu imaginar, el ciureix, marratxí i crear aquestes formes tan curioses que d'alguna manera mos identifica en el marratxinès. La Carme Hermoso no és de marratxí, però també aquest instrument de vent que ella crea i que a partir del seu interior, de la seva força, crea uns sons. I na Llobet, l'actriu, Nanna Llobet, a lo millor hauria de conèixer-la molt més, però crec que aquí coneix més és la seva família, en els seus pares i a les seves ties, en Espandinca, perquè ella és d'Espandinca, la seva família, que jo he conegut més, és d'Espandinca. L'he vista per la televisió, m'agrada molt com treballa, té algo especial, també, i ella, la seva veu, com se mou, jo crec que elles 3 i jo mateixa formam un grup de dones que mos movem d'alguna manera dins aquest món d'art. Espero que aquesta trobada sigui tot lo agradable que jo voldria. Sempre tots els dinerets m'ho he passat molt bé, però aquest, diguem-me que en Biel, que som conductora, voldria que una vegada en Biel vos mostri el resultat d'aquest dineret, vos agradi a tots i a totes. Hola, jo, Anna Teresa, és la que més conec de les 3, sobretot a través de la seva obra. Evidentment, tots a Marratxí la coneixem, tots coneixem la seva obra, les que va fer per Sant Marçal, moltíssimes, totes les exposicions, també d'Instagram, que la seguesc. Després, en Carme la conec a través de també la seva feina, sobretot a la Fira del Fang, a través de les ocarines,
és la relació més propera que tenim. I en els camins quan és desastrós, ja que no he xerrat mai amb ella, és l'única de les tres que mai he xerrat, i només la conec a través de les seves sèries de televisió, en especial de Modecans. Que espero del dinar dissabte? Doncs evidentment, el primer de tot és conèixer-les molt millor a totes i no sé, i sorpresa, ja ho veurem. M'encantarà aquest dineret. Espero disfrutar d'aquesta companyia amb molta il·lusió i, en aquest cas, conèixer en Agnès Llobet per la meva identificació amb la seva filosofia de vida. M'he informat. Teresa Mates. La vaig conèixer fa molts anys. Es caracteritza per experimentar amb tècniques i materials diversos. Les seves obres són un receptacle d'expressió de la seva sensibilitat poètica i artística. Gran comunicadora del que sent mitjançant la seva obra. Gran artista i gran persona. Coloma Canyelles. Ciurallera. La vaig conèixer fa anys a la Fira del Fang amb els seus bellíssims ciurells. Agnès Llobet. Actriu, escriptora. Tindré el gust de conèixer-la en aquest dineret. De les presents al dineret només ten referència de na Teresa com a artista plàstica, pintora. I lligams familiars. El seu home va ser batlle de Marratxí pels independents de Marratxí. I la seva filla Maria del Mar va ser mestra meva de ball de bot amb aires d'Esplà de Marratxí i era delicadesa pura, ballant i de tracte amb nosaltres d'infants. Espero que el dineret sigui una estona agradable de conversa, d'aprendre de la mirada d'altres professionals. Què volíeu ser quan éreu nines? A veure, jo no sé de molt bé, però és vera que des de sempre he
hi ha un bessó sobre es contar històries que està arrelat. I a que nostre sempre s'ha contat que jo era molt petiteta, que jo no record aquesta gran anècdota perquè potser tenia 5 anys, que hi havia un cadafal a plaça Major i els deia a mon pare i mare que si jo no pujava en aquell cadafal me moria. Clar, no passis pena, filla meva, que no te moriràs, que trobarem com que s'ha de fer per pujar un cadafal. I vaig tenir molta sort perquè jo m'anava a fer teatre, no hi havia gaires escoles encara aquí a Mallorca, i va coincidir que jo tenia ja quasi 8 anys, que van obrir el Centre Dramàtic de Marco aquí a Espondica, just de Volta Nostra, i aquí va començar tot un poc. Jo, aquesta cosa que dius, tu ja de petita ja quina professor volies tenir o ja volies ser actriu. Jo el concepte actriu, supos que el vaig descobrir de gran, però sí que hi havia alguna que jo volia fer teatre i què ve després d'això, després de jugar els dissabtes, fer més dies a setmana, què ve després de fer més dies a setmana, començar a estudiar teoria dramàtica, què ve després d'estudiar tal, havíem d'anar en aquell moment a fora de fer l'escola superior, llavors Barcelona, llavors l'únic que tenc clar i tenia clar és que jo sempre volia més d'allò, això és el que podria començar, Jo de petita volia ser guitarrista, ja, la música m'encantava. I els meus pares no me van posar a classes. Jo tocava tota sola i no sabia per què eren les testes. I li donava les cordes, fins que ja als 14 anys vaig començar amb un professor particular en el col·legi Sant Josep Obrer. Vaig estar 3 anys, després amb en Gabriel Esterelles del conservatori i després en Joan Coll, que li va encantar com tocava, i també era compositor, ell volia fer una gira per tota Espanya als Círculos Medina, a 2 guitarres, perquè jo feia la segona veu a guitarra i ell la primera, com a mestre. Però li va pegar una peritonitis i se va morir. I el meu somni se'n va anar, perquè jo no tenia que ser guitarrista, un instrument de corda, sinó de vent, com sa mare, soc ocarinera i estic molt contenta de ser ocarinera. Jo de petita, ja de molt petita, vaig aprendre a llegir molt de molt petita i els llibres m'encantaven. Jo volia ser escriptora. I si no era escriptora, volia fer feina d'aquella senyora que estava a la biblioteca. Que era el que més m'agradava, sempre estava envoltada de llibres. Agnès, quin ha estat el major repte al qual t'has enfrontat i com l'has superat? No és fàcil aquesta pregunta, no és gens fàcil. Jo crec que és major repte i faré com una fusió perquè la pregunta no sé si serà més de caire professional o personal, hi ha una cosa com molt fusionada, crec que el màxim repte és no dependre mai de la validació externa en tant que tries artístiques, en el sentit de sempre ser molt autocrítica, sempre exigir-te, sempre aprendre dels altres, sempre constantment recuperar la teva pròpia veu, ser el més honesta possible amb tu mateixa. El repte més gran crec que és continuar en aquesta carrera de fons i intentar escoltar-te en tots els riscs que això comporta, equivocar-te, però sobretot no dependre de la validació externa. I no, crec que això no se supera mai, crec que és un camí de fons i fins el dia que m'enterrin o que me cremin, això seguirà allà. I tornem en el cicle de la vida que hem comentat entre totes abans, això no s'acaba. En aquests moments que estàs treballant, t'identifiques amb allò que pensaves de nena? Amb moltes diferències, jo mirava els Oscars de Hollywood i jo m'ho veia a Hollywood anant a les festes a fer pel·lícules allà. Evidentment que gràcies afortunadament els somnis se transformen i sí que hi ha alguna cosa sobre
es partir, es conviure constantment com a molt de canvis, tant a nivell de grups de gent amb la que treballa, ciutats allà on vius, projectes de molt de tipus diferents, fer teatre, fer cine, fer, no, en aquest cas, escriure, jo què sé, fer tortades durant una època, però que les tortades siguin on investigues que hi surti, jo què sé, llum radioactiva i que se descomposi i s'afoni, llavors surtin paraules i fem un haiku entre tots a la taula i fas un acte performatiu. En el final pareix molt excèntric, però em sento que sí, que hi havia alguna sobre com una voràgina que alimentàs constantment la vida quotidiana. I això crec que en part d'això ha arribat i si m'identific, crec que d'una manera profundament molt diferent. És allò que hi ha ara amb allò que expectava i imaginava. Jo com me sent ara actualment, en la meva ocarines, estic en un temps jubilós. On, com ja estic jubilada per al sistema, però jo continuo fent ocarines i me moriré fent ocarines, disfrut perquè només faig la Fira del Fang. I és menys feina, menys compromís a sortir fora i doncs me dedic a una fira que és la Fira del Fang, que per mi és la millor que existeix per mi aquí a Mallorca. I he fet un grup d'ocariners, en aquest moment són 2, però està obert que siguin 3, 4. La seva dona de mar toca petits instruments d'acompanyament a certes cançons i un percussionista, en Pep Aspas. I ara estic preparant aquest concert que farem a final de maig i a la meva vida jo pensava triar que tingués una feina, que no tingués un jefe, un horari. Jo no és que cregui, però quina casualitat, a l'aquari és molt lliure i fer acarines a casa amb l'horari que jo vull. Durava quan me donen vacacions, Carme, avui te prenem vacacions. Ah, gràcies, Carme. Això m'encanta, m'encanta. I per això era un somni trobar una feina a casa i l'he tenuda. Jo, evidentment, no me reconec en la que volia de petita, però és el que estic fent. I en aquests moments, la veritat, segurament és el moment més dolç de tota la meva vida de la feina. És un moment en què tinc reconeixement, que estic en projectes que mai m'hagués imaginat fer, i per això és un moment que tant de bo m'hagués arribat fa 10 anys, pot ser, però que l'estic disfrutant moltíssim, o sigui que estic en un moment molt bo. A Carme, supos que ja t'ho han demanat altres vegades, però d'on te ve aquesta afició per les ocarines? És un instrument poc habitual. Aquest instrument m'ha cercat ell, jo no l'he cercat. Jo estava estudiant disseny gràfic a Palma i eren 5 anys i en el segon curs ho retiren de Mallorca. Vaig agafar una depressió i vivia jo a Santa Maria del Camí i vaig decidir anar a veure en Benet Mas, que era un senador que no cobrava, ni la voluntat volia, però pinetes no. Això me va donar molta seguretat. I li vaig contar el que me passava, que el que jo triava, en principi la guitarra, la meva mare professor, ara vull fer disseny gràfic, molt lleven de Mallorca, i me va dir que les depressions són creades per nosaltres mateixos. No ens ocupa que t'han llevat el disseny de Mallorca, ni ton pares que no te volien anar a classes de guitarra, etc. I ho vaig entendre tan bé, que tenia 30 anys, perquè mai més he tingut una depressió. Jo no me feia mal a jo mateixa en la meva ment. Passi el que passi. I li vaig dir, Benet, molt bé, me'n vaig, ara vaig a cercar feina aquí a Santa Maria. I en Benet me diu, Carme, vols fer ocarines amb jo? Dic, pues sí. I així va començar la meva història a les ocarines, perquè me van triar. Què esperes a partir de lo que estàs fent?
Com te veus més endavant? Com veus que desenvoluparàs la teva feina en els darrers anys de la teva vida? Jo espero que la recerca és aprofundir més en quin sentit tenen per mi les arts escèniques, quin sentit té el teatre actualment. I aconseguir en aquesta recerca d'una veu més, una veu pròpia, aconseguir poder trobar el teatre, poder fer el teatre que cregui que crec que jo pugui portar un granet d'arena més en la concepció contemporània de l'art escènica, de la manera de fer el teatre, de com plantejar la creació, creant selecció de text, en la configuració del text, en el paper d'un públic contemporani, en arts escènics, en arts en viu, etc. Com me veig? M'agradaria, no ens oblidem com el privilegi per nosaltres és poder dedicar-nos al nostre ofici, un privilegi molt mal entès, però que s'ha dit molt, no? Si fas feina d'una cosa que t'agrada, que t'has de donar per satisfeta. Jo m'agrada molt contra aquestes coses i soc més crítica que mai, més remugadora que mai, més reivindicadora que mai, però sí que els privilegis perquè pugui arribar a ser en poder triar moltes vegades, o sigui, 100% els projectes que vulguis fer, les feines que vulguis fer. I me veig que el món en el que hem de viure seguir tenint com la força d'enfadar-me molt amb tot això que passa en el món per seguir volent trencar artísticament i barallar-me artísticament amb el món que no m'agrada que sigui. Jo espero en aquells moments disfrutar de la vida, disfrutant les ocarines, la pintura, la música, disfrutant dels sers humans, m'encanta, són una fan del ser humà. I què penso fer? Pues, en les ocarines ja vam fer el primer concert que se deia l'ocarina al cor. És un missatge d'amor cap a la gent que escolta en aquests moments i la que no escolta, perquè la música és vibració i quan fas alguna amb intenció dins la vibració, aquesta vibració s'acumula en l'univers i per tot. I aquest segon concert se diu Alè d'amor, el concert de París. I què espero? Amb una petita llavor que pugui donar jo amb tanta gent que també a la meva pensa, a la unitat de tots els éssers humans, a la generositat, a la empatia, la solidaritat, en definitiva, amor en lletres majúscules, el món canviarà. I això és el que espero, contribuir un poquet. Jo espero seguir fent la feina que l'estic fent ara i sobretot espero que els serveis quedin en el record, que els donem el seu lloc a dins el món de l'artesania, de l'art fins i tot, i sobretot poder trobar a lo millor aquí donar-li el meu pas, que pugui fer serveis en el futur. Però sobretot això, donar-li dignitat als serveis. A Coloma. Això de fer ciurells te ve des dels avantpassats. És una professió artística molt xula, però t'hagués agradat dedicar-te a una altra cosa? Sí, m'hauria agradat, però clar, vaig néixer dins el taller i no, hi havia poques oportunitats de no fer-ho. A mi m'hauria agradat molt estudiar història de l'art i fer qualque cosa que tingués que veure amb la història de l'art. Mestre no, no és culpa de la mestra,
qualque cosa, és que no ho sé, però qualque cosa sí. Ja ets un artista. Ja, però no, no és això. A Teresa. Fas un ampli ventall de coses, pintura, joies, escultura, instal·lacions, etc. Quina t'ha gratificat més, t'ha aportat més? És difícil de dir, perquè m'ha portat el fet de poder-me expressar en els materials que jo he volgut. A més, sempre ho he fet com he volgut dins el món de l'art. M'he posat a cosir, he agafat roba, he agafat ferro, el meu cos ha tingut necessitat de moure-se, de dir alguna cosa en el meu moviment, aleshores la performance ha estat important per mi. Jo crec que triar, que és el que més, jo crec que és l'art. L'art, d'alguna manera, m'ha salvat. Dins els meus moments més tristos de la meva vida, jo he seguit treballant i no m'he aturat. Aleshores, l'art i jo som el mateix, som jo. Vull dir, no puc dir que és el que m'hagi, de tot el que he fet, el que m'hagi portat més. Així és que és l'art en si. Què vos hem de dir d'aquesta segona trobada de personatges? Pues el que vos puc dir és que ha estat molt positiu aquest encontre amb aquestes 3 dones que vaig triar, creadores. Mos ho hem passat bé. Vàrem fer una bona xerrada, vàrem menjar superbé, aquesta paella de marisc que mos va fer en Biel, molt bona. Un postre que vos diré, un postre pues, que podies triar de xocolata, de brossat, de coca de taronja i un bon vinet. I xerrant, mos vàrem conèixer millor, molt més de lo que mos coneixíem. I crec que ha estat positiu, per la meva part, molt positiu. Vàrem entrar dins el nostre sentiment, el nostre esperit, les nostres dolències, la ment i el cos, el que nosaltres treballam. Ja vos dic, crec que puc posar bona nota d'aquest encontre i una vegada més donar les gràcies a en Biel per reunir-nos.